Una de cada quatre persones experimentarà un problema de salut mental en algun moment de la seva vida, segons l'Organització Mundial de la Salut. Per foragitar l'estigma i els prejudicis, activistes contra la discriminació per trastorns mentals com la Montse, que en pateix un, dona la cara. Per fer conèixer la gent que encara que tinguis aquest problema pot ser una persona tan normal com qualsevol altra que no ho tingui. Jo ja fa uns anys que ho tinc incorporat a la meva vida i afortunadament he pogut treballar durant molts anys i he pogut fer unes altres tasques com pot fer molta gent. Quan tu abandones la posició d'estar amagat, estiguis on estiguis amagat, tens més llibertat i això li ha passat a qualsevol col·lectiu que està discriminat. Ara que surts a la llum, tot és molt més fàcil. O almenys tens més capacitat de lluita. L'entitat obertament llança la campanya Es busca famós per trobar personalitats públiques o no que tinguin o hagin tingut un problema de salut mental. La visibilització és clau per sensibilitzar la societat, tot generant reflexió i debat públic. Les persones amb problemes de salut mental tenen menys oportunitats d'accedir a habitatge, de tenir una feina, de tenir relacions estables. I això és inacceptable des del punt de vista elemental. Només vencerem el tabú de la salut mental si tots expliquem al nostre entorn què ens passa, quin problema de salut mental tenim. Hem de fer aquests petits passos per aconseguir vèncer el tabú. Genia, prou de mossegar-se la llengua. No trobes? Si t'ha fet la discriminació com a mi, apunta't. Informa't a obertament.org. A través d'aquest web de la campanya podeu donar la cara com ja han fet diversos ciutadans. Parlen sense embuts del trastorn que pateixen i defugen els tabús que fan de la por un contratemps a la vida d'aquestes persones. Sí, tinc un problema de salut mental, però continuo sent jo mateix. El que ens allunya són els vostres prejudicis.